Mirant una línia del temps, però tan lluny del futur. Els engranatges amplien els sons de la nit. S'han adormit els ocells molt a prop dels teus ulls. El temps és una farsa i no para per mi. Cada matí se t'embruten les mans d'aquest món. Cada migdia et sorprèn un final tan petit. Cada moment és només un moment tan normal. Cada silenci només un silenci tan curt. Angelet meu, he comprat una 125. Angelet meu, no diguis que et sents així. Angelet meu, però com fas aquesta puta cara d'estar tan contenta i tan morta per dins? Com mous el món, fes-me costat, cuida de tots, que el dimoni és gros i com no té cor, tampoc té por. Angelet meu, hi ha una porta amb llum a l'altra banda. Sí, és a la Toledo, no? Angelet meu, vull saber què esperes de mi. Angelet meu, porto dies pensant en